Hola, què tal? Bon dia. Ara venim a explicar-vos la marca que portem, que es diu Fli-Flot. Fli-Flot, marca italiana, distribuïda des d'Elx. Tenim una varietat enorme de sabates, ara anem a veure unes quantes i després us ensenyarem, com sempre, tot el mostrari, d'acord? Anem a buscar-les. Fem un tipus de bio així en cunya, planta de pell, acolxada, aquesta altra, molt moderna, la sivella més doble i també el que dic sempre, planta de pell. Aquest és un tipus de sabata que fem. El mateix sistema, però més planes, més baixetes de cunya, planta de pell molt còmodes totes. I aquesta combinada de colors. Després veurem més colors quan veiem el mostrari sencer. Molt xulo tot. I comodíssimes, Sabatetes fresques per l'estiu. Velcro, aquesta és molt còmoda. Ja vam tenir algun model l'any passat i ha funcionat força bé. Força bé no, molt bé. Aquesta és el número 1, la de la pala també és molt maca. Un tipus anatòmic comodíssim per l'estiu. Aquesta esclava, així de perletes. Planta de pell, abans no fèiem això, la planta de pell, ara sí. L'altra en dues tires. Velcro. Per poder-la ajustar, comodíssimes també, i planta de pell igualment. La novetat que presentem aquest any al Fli-Flot són els bios. Sí, tothom té bios, d'acord, però veieu. Això és una canya, planta de pell també. El model aquest sempre ho veieu, l'altre el clàssic, un bio clàssic. La comoditat que té això és enorme. D'home també en fem. Mira, quin bio més maco, i torno a dir, la flexibilitat que té. Això és el més nou que portem de Fli-Flot. Ok? It was at this moment he knew. He fucked up. Anem a fer una passada per tots els models, d'acord? Continuem.